Barcelona i Tarragona treballen colze a colze per organitzar els Jocs del Mediterrani de 2017, que se celebraran a la capital tarragonina. Representants de totes dues ciutats han visitat conjuntament el Village dels Mundials de Natació, on han fet promoció de l'esdeveniment i han intercanviat coneixements sobre els detalls de l'organització. Barcelona com a capital de país, un dels nostres objectius és aquest, és a dir, fer que tot el país, en aquest cas doncs, Tarragona, doncs, es situï també en el món amb el tema de l'esport. Som dues ciutats, a més, unides perquè som ciutats mediterrànies, ciutats, evidentment, les dues doncs, amb històries comunes i, a més, les dues ciutats que estimem la cultura i l'esport. Jo crec doncs, que és una manera doncs, també de demostrar al món que també Catalunya va unida, en aquest cas, amb el tema de l'esport. El nostre mirall, el nostre model, és Barcelona, per tot, per la cultura, per l'esport, també per les bones pràctiques, i estem encantats, com sempre que estem aquí, aprenent amb una gran competició d'èxit, com és el Mundial de Natació, aprenent no només la part organitzativa, sinó també tot aquest espai de Village que ens ha sorprès molt i molt agradablement. Dins dels Jocs del Mediterrani del 2017, Barcelona serà seu de les competicions d'hípica que se celebraran al Reial Club de Polo. L'esdeveniment també tindrà un altre subseu al Canal Olímpic de Castelldefels i d'altres repartides pel territori català que un cop més posaran Catalunya al mapa mundial de l'esport.